això no pot ser. No, és que no. I per què no? Doncs per què no? Perquè aquí cadascú té la seva feina. Què vols dir? Doncs, a veure, els forestals. Doncs cuiden dels boscos, els protegeixen, val? El que fan és treballar en el bosc. Jo, com a castanyera, vinc al bosc, recullo les castanyes i les torro, i la gent ve cap a mi i el que fa és comprar-me-les. Doncs tu, com a castanya, a rostir-se i a ser menjada, com totes elles. Ha! Això sí que és una ximpleria. Però què t'has pensat? A veure si no puc fer el que vulgui i com vulgui. Ximpleries. Ai, doncs escolta, ja que dius de que vols fer el que vols i quan vols i decidir tu el teu propi destí, ja està. Per què no et converteixes en una castanya borda? Què? Però què t'has pensat? Dir-me gorda. A més, no es diu gorda, es diu grassa. Ai, perdoni vostè, corrector softcatalà, però no he dit gorda, he dit borda. Borda? Sí, una castanya borda, d'aquestes amargues que la gent no les vol. Que no, que t'estic dient que no, que jo vull ser la que sóc, ni més ni menys.